Des de TMB el repte que portem avui aquí és com resoldre una problemàtica que tenem amb l'ocupació dels seients i dels espais reservats. De tant en tant hem d'anar recordant i hem d'anar reforçant la idea de que hi ha uns espais i uns seients que són reservats perquè hi ha una necessitat i aquests seients i espais no són respectats. Per aquest motiu el que volem és que els estudiants d'FP ens puguin ajudar i ens puguin donar idees i puguin fer un anàlisi de quina és aquesta problemàtica i per tant també el que ens agradaria és fer una doble feina, un doble nivell. No només donar una resolució a aquesta problemàtica, sinó que per altra banda els estudiants també puguin sensibilitzar-se i conscienciar-se de quina és la problemàtica, sobretot amb gent gran i amb persones amb discapacitat que utilitzen el transport.